defensiva del Barça, probablement encara és més difícil ser defensa del Barça perquè arrisca molt, perquè la defensa juga molt avançada, no s'ha de tenir pressa, és un jugador molt jove, és un jugador que a més a més ja hem pogut comprovar com és un jugador intel·ligent, com és un jugador que té les idees clares, i ara només cal que a poc, a base d'entrenaments, comenci a agafar ritme i coneixement amb els companys, i a veure si aviat podem cantar ja el seu debut amb la samarreta del Barça. El Marc Grau, que també ha tingut l'oportunitat d'entrevistar Jerry Mina, no podem avançar massa res, en tot cas que és una entrevista, és un benvingut, que veurem a les properes hores, els propers dies dins de la programació de Barça TV, però sí que podem dir, Marc, que és una entrevista que val especialment la pena perquè és molt emotiva. Sí, sí que podem donar alguna pista, de fet tots aquells telespectadors de Barça TV ja sabran probablement quina mena d'entrevistes són els benvinguts, però sí que vam tenir l'oportunitat de conèixer la vessant més personal de Jerry Mina, per exemple, de Quatxener, el poble on va néixer, és de només 20.000 habitants, no sé si ho sabíeu, però és un bon destí turístic perquè té un riu,